que ella dita de primum vivere deim de filosofare, a l'Institut sobretot filosofem, però avui, per la temàtica, hem de tractar de viure, i per tant la primera cosa segurament és l'alimentació. Em sembla molt adient aquest acte d'inauguració de la 11a jornada de producció vegetal que porta per títol Mengem sa, perquè això ens interessa a tots. I no és estrany que tinguem dues de les societats filials de l'Institut, representades aquí pel president Josep Maria Vives, president de l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, per la senyora Esther Torres, coordinadora de producció vegetal de l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, i pel senyor Abel Mariner, que és president de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació i membre de l'Institut. Jo voldria dir dues coses ràpides, molt ràpides, perquè qui han de parlar són ells. Un aspecte que no hem d'oblidar és que l'alimentació és una cosa fonamental, no cal insistir-hi aquí, però hi ha tot un continu des d'aquelles situacions de pobresa i gana al món, per un cantó, fins a l'altre extrem d'alimentació, podríem dir, de manera absolutament rococó o complexa. Per exemple, dues coses que vostès coneixen però que val la pena esmentar. No fa ni un mes, un mes just, s'ha creat l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i no fa ni dues setmanes s'ha creat un màster de Ciències Culinàries i Gastronòmiques. Com a científic, això de Ciències Culinàries i Gastronòmiques no ho acabem de veure massa clar, però tot i així això existeix, de manera que deu haver-hi un mercat, deu haver-hi algun interès perquè això tiri endavant. Hi ha alguns aspectes que em preocupen de l'alimentació des d'un punt de vista teòric, no des del punt de vista de consumidor, que naturalment faig com tots vostès el que pertoca. Alguns d'ells es tractaran aquí, però voldria fer-hi alguna observació prèvia. Com que sóc ecòleg, des del seu origen, això d'agricultura ecològica m'ha sonat fatal. L'agricultura tota és ecològica, s'utilitzin o no s'utilitzin adobs i biocides, etc. Però, tot i així, el nom ha quallat com molts altres noms de coses que potser no són el que caldria, però això és el que hi ha. Un altre aspecte que penso que també es tractarà és encara avui dia motiu de debat i segurament un debat en el que l'Institut en el seu moment hi ha fet la seva aportació però que no està resolt perquè les dues posicions són molt encontrades. M'estic referint als transgènics, a l'alimentació, a la modificació bàsicament de vegetals però també d'animals amb una finalitat diversa però sobretot en aquest cas concret alimentària. Des del punt de vista de l'ecologia hi ha coses que em preocupen dels transgènics i no tant aquelles que es diuen normalment, és a dir, que pot ser que aquests gens que s'instal·len en algunes varietats passin a les varietats salvatges o bé que hi hagi la creació de monstres, aquesta cosa que des del punt de vista mediàtic ha fet via i surt de tot arreu dels aliments Frankenstein. No és això el que em preocupa. El que em preocupa és que si és cert, com sembla, que algunes varietats de plantes podran cultivar-se en sòls més àrids o més salins o més freds o més pobres, com en alguns casos passa, en bona mesura així s'obtindrà més collita, vol dir que aquestes àrees noves ocupades per aquests cultius es detrauran de les àrees naturals. I això, des del punt de vista de l'ecologia, és un desastre. Ja està passant i encara passarà més. I encara un altre aspecte que té a veure amb el... Això, cada vegada que ho explico ho haig de matisar perquè no sona gens bé, però penso que cal dir-ho. Produir més aliments no només resol problemes de desnutrició, de la gana al món, etc., sinó que alimenta el procés pel qual la població humana creix. Els aliments s'inverteixen bàsicament en tres àmbits, que són el funcionament del cos, que són la satisfacció d'algunes molècules que són fonamentals,
a part d'això, naturalment, i amb la reproducció. De manera que no estic dient que va bé passar gana perquè així no ens reproduirem tant i la població mundial no creixerà, no estic dient això, però cal ser conscients que el principal problema de la gana al món no és la manca d'aliments, sinó l'excés de població i la mala distribució d'aquests aliments. I també hi ha un altre aspecte, i aquí ja toquem una mica amb la contaminació, que val la pena esmentar. Les noves tendències, que el mercat les justifica plenament, estic pensant en conreus tropicals al sud d'Espanya, o al Maresme, per exemple, del que sigui, estic pensant en productes miracle o gairebé, o que ens venen com a miracle, com la soia, per exemple, o el fet d'utilitzar algunes plantes de conreu com a biocombustible, cosa que passa amb el blat de moro, tot això està molt bé, però l'impacte en l'entorn és terrible. De manera que bona part dels problemes econòmics i socials de l'Argentina i altres països tenen a veure amb la transformació d'uns conreus més o menys familiars en camps extensíssims de soia. Bona part de la manca d'aigua que això reverteix després amb la demanda d'aigua que ens fan des del sud de la península cap a l'Ebre i altres llocs té a veure amb la necessitat de regar els camps de conreu d'Andalusia, de Múrcia, del sud del País Valencià, etc. Per tant, això que des del punt de vista comercial té la seva justificació, des del punt de vista ambiental és un cop realment molt important. Segurament que no tractaran d'aquestes coses vostès, però em semblava que les havia d'esmentar, entre altres coses, per indicar aquesta vessant no només alimentària, no només comercial, no només agrícola, no, etc., sinó també ambiental, ecològica, que em semblava que havia de fer-ne esment. Sense més preàmbul, ja els hi... Em penso que d'aquesta manera doncs, els hi fet prestar una mica d'atenció. Doncs dono la paraula als membres de la taula que m'acompanyen. Començarem pel senyor Abel Mariner. Abel, quan vulguis. Moltes gràcies i bon dia. Jo em dirigeixo a vostès com a president de l'ACCA, l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació. I abans que res, jo el que vull fer manifestar molt sincerament és el nostre agraïment com a institució a la Institució Catalana d'Estudis Agraris, perquè la iniciativa d'aquesta jornada va ser de l'ICEA, l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, que ens va demanar a l'ACCA si volíem col·laborar i la veritat és que ens hi hem apuntat amb molt entusiasme i la sinergia ha sigut perfecta. Última hora té la seva lògica. Formem part de les filials de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut i última hora completem la seqüència de la producció d'aliments, perquè els aliments es comencen a produir en el món agrícola i ramader, a l'àmbit, si no m'equivoco, doncs de l'ICEA, però després d'aquests aliments són transformats, modificats, consumits, i per tant tenen unes repercussions nutricionals en l'organisme i aquest és més l'àmbit de l'ACCA. Per tant, jo vull reiterar el meu agraïment perquè ens hi hem afegit amb entusiasme i em sembla que, posats a dir una frase original del final d'una pel·lícula que els que tinguin una certa edat recordaran, això és el principi d'una gran amistat i que per tant doncs, podrà continuar i podrem fer moltes coses. També vull mencionar molt expressament la tasca de l'Esther Torres. Ella ha sigut el catalitzador, el cordial, eficient i constant catalitzador de tot el que havíem de fer i això ha funcionat molt bé, ha sigut molt agradable fer-ho. Per tant, jo des d'aquest punt de vista vull manifestar que estic molt content d'estar aquí, molt content de veure'ls i molt content de col·laborar i que espero que seguirem podent col·laborar. L'objectiu d'aquesta jornada és molt important. La Unió Europea ha definit la seva gran preocupació pels aliments, la política agrària i la política alimentària europea és molt important, amb la frase que es romeix en anglès from the farm to the fork, no? És a dir, des de la granja fins al plat. I en el plat acaba la gastronomia. Des d'aquest punt de vista, vaig a trencar una llança a favor de la gastronomia. Hi ha un llibre d'un il·lustre farmacèutic que treballava en uns laboratoris que avui ja no existeixen, que es deien Ibis, Faustino Cordón, té un llibre que es titula Cocinar hizo al hombre, l'ha escrit en castellà. No? De fet, el cuinar va ser un dels elements que va determinar que ens civilitzéssim i que com a espècie humana poguéssim progressar. I com diu el Ferran Adrià, doncs si bé és veritat que la ciència s'ha ocupat primer històricament d'aspectes molt bàsics, i van començar doncs, les ciències, les físiques, les químiques, les naturals, l'alimentació, els aliments, van ser objecte d'interès científic molt més tard. I va començar pel món d'ICEA.
va començar pel món agrari nord-americà que volia assessorament, mitjans del segle XIX, o del món alimentari alemany que munta Mecker, a mitjans del segle XIX també, una planta per fer recerca, que van començar per fer recerca per alimentar animals, perquè com deia el professor Grandet-Covian, la carn dels animals té un preu, la humana que se sàpiga no. I per tant, doncs, calia, i vam començar a saber primer nutrició animal que nutrició humana. Però a partir d'aquí arriba un moment que això acaba en la cuina i en el plat. I aquí citaré una altra persona, però molts de vostès coneguda, no? Jean Antelme Brillat-Savarenc, que era un gastrònom i fisiòleg francès, va escriure un llibre que es diu La fisiologia del gust, que és molt interessant de llegir, que diu que menjar és un plaer que dura tota la vida, que ha de ser quotidià, i és un plaer que es manté quan molts altres plaers ja no ens són permesos, cadascú que ho interpreti com vulgui, però en qualsevol dels casos, vull dir, el gust i el plaer, i en un dels llibres que alguns d'aquí coneixem molt bé i hem conegut, el Human Nutrition and Dietetics de l'Escola de Aberdeen i Edimburg, un dels grans manuals de nutrició que ha tingut, si no recordo malament, 12 edicions des de principis dels anys 40, en el capítol d'alimentació i envelliment hi ha una descripció que fa l'autora de com la seva mare de 96 anys gaudeix d'una xocolata, que per cert, pel greix que té, no augmenta el colesterol, per tant, poden menjar xocolata, dit sigui de passada. En el sentit que, per tant, crec que hem de tancar aquest cicle i que sí que és veritat que a vegades ens pot semblar que dediquem l'atenció a coses d'una societat massa tipa i massa acomodada, però també és important que convertim l'interès del menjar, que el valorem, perquè això també fa que la gent conegui més el menjar i dediqui més atenció, que convé fer-ho. Última hora al cap de l'any, i tot, és una multiplicació que no sempre fem, a través del nostre tub digestiu passa de l'ordre entre sòlids i líquids d'una tonelada. El que aquesta tonelada porti i el que deixi de portar és, per tant, molt important. Des d'aquest punt de vista, i no m'ho vull allargar gaire més, què és el que pretenem amb aquesta jornada, què és el que pretenem, quina és la idea d'ICEA a la qual ACA doncs, s'hi ha sumat? Home, transmetre la idea de que mai els aliments han sigut tan segurs com són ara, malgrat el que es diu. Als anys 90, en el periòdico, en Peric va publicar un acudit, que jo l'he repetit molt perquè és molt il·lustratiu, no es veu una família entorn d'una taula que la beneieixen, encara en deuen quedar que fan això, no? Però el pare diu, beneieix senyor, però sobretot analitza els aliments que anem a prendre. Bé, això és un acudit, i els acudits doncs simplifiquen les coses, però què vol dir? Que hi ha una malfiança amb els aliments. Una mica el que volem avui aquí és debatre, en bases científiques, que aquesta malfiança en general no està justificada, que hi ha problemes, que hi poden haver-hi accidents, no? I que aquesta malfiança no radica només en l'evidència científica, sinó que en el món dels aliments també lluitem enfront d'emocions. I davant de les emocions és més difícil convèncer algú de que li han dit que el natural és perfecte i que el sintètic és imperfecte, que la biologia és bona i que la química és dolenta, i lluitar contra aquestes interpretacions es fa molt difícil perquè l'argument científic no en té prou. Acabaré també amb una altra frase que molts d'aquí coneixeu i que molts d'aquí repetim, però que també és molt il·lustrativa, del professor Francisco Grandet-Covian, que era un home molt savi i un gran comunicador, que deia, i ho diré en castellà perquè ell ho deia així, no? Nada más natural y biológico que el microbio que causa el cólera. Nada más químico, artificial y sintético que el cloro. Gracias a que cloramos las aguas no nos morimos de cólera. Això és el que potser molts hauríem d'entendre quan tenim aquesta visió idíl·lica de que tot el natural és perfecte i la naturalesa també té molts verins i és molt dura moltes vegades. Moltes gràcies, benvinguts, i espero que tots plegats aquí aprenguem moltes coses i també, per què no dir-ho, ens ho passem bé. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Josep Maria Vives, president de l'ICEA. Hola, bon dia a tothom, benvinguts. Jo també volia felicitar l'Ester i tot l'equip que han organitzat aquesta jornada i això fer-ho per diverses coses. Vull dir, una primera, que és un encert ja haver fitxat per aquesta jornada a l'ACA, amb una eminència com és l'Abel Mariner, que té moltes coses a dir del tema dels aliments. Una altra cosa, que aquesta sí que jo l'he anat vivint personalment, que és que l'opinió pública no sap com han millorat els tractaments fitosanitaris, que són un component important de la salut dels aliments. Amb això em resumeixo, no em vull estendre gaire perquè lo important és que parlin els ponents, però bueno, Catalunya ha estat molt pionera en molts temes relacionats amb la sanitat vegetal.
a l'any 61, i aquí hi ha algun protagonista, es va crear la primera estació d'avisos de l'estat espanyol, el Penedès, per una firma comercial. El 64 ja es va crear la primera estació d'avisos, com s'entenen ara, a Lleida, això ja fa anys. I tot això va tenir un impuls important amb la Generalitat, val a dir-ho, amb les iniciatives d'en Jordi Peix, que en aquests moments era el director general, que realment, una persona que sempre ha tingut molta visió dels temes, el tema aquest de les estacions d'avisos, immediatament va veure que eren importants, abans arribaven els pagesos, es feien amb una vietnamita, una cosa que a mi ja es llegia, ell de seguida va dir fem-ho impremta que s'enteri tothom, al cap de poc ja va portar la iniciativa dels contestadors telefònics, a França es fa, doncs aquí també hem de fer-ho, i en aquest moment les estacions d'avisos que ja pràcticament cobreixen ja tot Catalunya, inclús es consulten per l'ordinador i els agricultors amb el CMS hi arriba el missatge de dir ara toca el mildiu, ara toca el clivellat, ara toca això, vull dir que han millorat moltíssim, però no solament això. L'any 83 es van crear les agrupacions de defensa vegetal i això són una gran realitat avui dia aquí, que hi ha molts mils d'hectàrees que ja van dirigides amb això. També va ser iniciativa el crear el tema de la producció integrada, quan ningú en parlava, doncs ja es va promocionar aquí a Catalunya això. Bueno, i aquest esforç que s'ha anat fent, molts dels que estan aquí són protagonistes, hi ha molta gent de firmes comercials, hi ha molta gent de la universitat, hi ha gent del món de la investigació, de l'IRTA, i la veritat és que s'ha millorat molt. I això el gran públic no ho coneix, jo crec que val la pena donar-ho a conèixer. Tot això va conduint a que cada dia es facin les coses millor i tot això ha rebut ja un impuls molt definitiu amb les noves directives europees. No em vull estendre, però ja la directiva que creava el Registre Únic Europeu de Substàncies Actives, que ara ja està vençut, va retirar del mercat el 75% de les substàncies actives que hi havia 10 anys abans. I ara un nou reglament encara apreta més els cargols i encara retirarà més productes. I sobretot hi ha una cosa que també val la pena que se sàpiga, és la directiva de sostenibilitat, que fa molt èmfasi en el bon ús dels productes fitosanitaris. Deixeu-me dir una cosa, tornant enrere, quan la Generalitat es va fer càrrec del tema de la sanitat vegetal, al Delta de l'Ebre es feien tractaments contra el barrinador de l'arròs i se sabia on havia arribat el tractament pels ànecs morts que hi havia, que llavors s'utilitzaven productes fosforats d'alta toxicitat. A poc a poc això ha anat canviant, van venir productes ja més suaus, el Bacillus thuringiensis, i avui dia el Delta de l'Ebre ja es fa tot amb trampes de feromones, ja no s'utilitzen productes. I això també ha passat en molts cultius. Bé, tornant al que deia, la Comunitat Europea, la gent no sap, per exemple, que a partir de l'1 de gener ja d'aquest any 14, tots els agricultors han de portar a la gestió integrada de plagues i ho han de fer amb un assessor que els digui, quan hi ha un problema fitosanitari, quina és la millor solució no química i que si cal la química sigui el millor possible. I tot això està en marxa i a més es complirà, perquè l'agricultor que no ho faci no rebrà els ajuts europeus. Vull dir que també hi ha gent aquí, poder del món de l'agricultura, que creuen que s'han apretat massa els cargols, que hi haurà problemes, que no hi haurà productes, que es pot crear burocràcia, però jo crec que anem avançant en un bon camí. I tot això jo crec que val la pena que ho sàpiga la gent, i també felicitar el comitè organitzador perquè, a més de debatre les coses en plan intern, també han fet una promoció exterior d'això, que la gent s'enteri per la ràdio i la televisió de les coses que estan fent. Bé, doncs sense més ni més, agrair a tots els que heu vingut i als organitzadors i espero que la jornada tingui èxit. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Esther Torres, que penso que és la culpable una mica de tot això. Endavant. Gràcies. Bé, no sóc la culpable, som un comitè organitzador de 8 persones que tots hem treballat molt i jo crec que ens ho hem també passat molt bé organitzant la jornada.
També volia agrair als patrocinadors, perquè la jornada, com sabeu, la de protecció vegetal es fa cada 2 anys i la fem, tinguem patrocinadors o no, però amb el seu ajut jo crec que ajudarem a difondre-la, no?, i que arribi a molta més gent. Ja més gent ha pogut participar i venir i també ajudarà doncs, a arribar als mitjans i el que volem, no?, a donar a conèixer el que fem aquí, a l'ICEA i a l'ACA. Després també agrair a les empreses col·laboradores i sobretot a tots els ponents, que jo sé que tots tenen agendes molt complicades i molt plenes i que han fet un forat per poder venir aquí i poder debatre entre tots. Vull dir que els estem molt, molt agraïts. I vaja, a tots els que heu vingut també, perquè sense públic no tindrien sentit. I ja sense més passaria a presentar a Francesc Llauradó, que és doctor en Ciències del Sol per la Universitat d'Estrasburg. Ha desenvolupat la seva experiència professional en el sector de llavors i d'indústria agroquímica. Ha estat treballant a diferents països, a Latinoamèrica, a França, a Suïssa, a Itàlia. Actualment és president de l'àrea mediterrània, o director, no? Director de Nufarm. També és membre de la direcció d'AEPLA, que és l'Associació Espanyola de Productes de Protecció de Plantes. I també hem de dir que podem comptar amb ell com a membre de l'ICEA, que això és quasi el més important. Ens ajuda moltíssim sempre que li demanem col·laboració o estar amb nosaltres i en aquesta jornada doncs, també ha tingut una implicació molt important. És a dir, que ja sense més, obrim la jornada amb la conferència Alimentació, el repte de la humanitat, pel senyor Francesc Llauradó. Bueno, bon dia, gràcies Esther, gràcies a al president de l'Institut d'Estudis Catalans també, i els altres que han parlat. Avui parlarem d'agricultura i parlarem sobretot de la seva raó de ser, que nosaltres els agrònoms moltes vegades oblidem perquè ens dediquem massa, estem massa concentrats en la producció agrícola i oblidem sovint que la raó de ser és produir aliments. I avui principalment parlarem d'això, de la producció dels aliments i de la qualitat i quantitat dels aliments. Ja sabeu tots que l'agricultura és important com a mínim 3 vegades al dia, per esmorzar, per dinar i per sopar. I a més està present a, pràcticament a totes les activitats de la nostra vida, des que agafem el cotxe al matí amb els pneumàtics, o bé els vestits, o bé els biocombustibles i tantes altres coses més. L'home sense agricultura no podria viure, la humanitat no existiria. Aquesta primera conferència d'aquesta jornada vol ser una introducció només molt general a molts temes dels que es parlaran tota la jornada amb més profunditat, amb els especialistes que es acompanyaran. Hem de saber que el tema de l'alimentació és un tema que té un abast immens i quan comences a entrar dins d'aquest tema t'has de concentrar i dir, mira, jo només faré aquesta part, perquè és tan immens que en realitat no acabaries mai. Potser és el maco d'aquest tema. A més, és un tema on tothom té una opinió, tothom, i tothom en sap. És un tema tan general que tothom en sap alguna cosa. Avui en dia, amb les xarxes d'internet, qui no ha rebut un missatge sobre l'alimentació? Pràcticament cada dia rebem, no? El que és bo, el que és dolent, el que es fa bé, el que es fa malament, etc. Vull dir que tothom té una opinió creada. Durant aquesta jornada i durant la meva presentació, jo trataré sobretot de situar-me el més a prop possible de les consideracions científiques i estadístiques reconegudes. Procuraré no posar cap opinió que no sigui reconeguda o que no tingui una publicació reconeguda. També veureu que anirem anant i venint de dimensió geogràfica. Des d'un món global passarem per l'Europa, finalment arribarem a Espanya, després a Catalunya. I això per què? Perquè l'alimentació és probablement el sector més globalitzat del planeta i que té més interdependències. Ho vivim cada dia. Al matí ens aixequem, prenem un cafè
i el cafè potser és el producte més globalitzat que hi ha, ve de molt lluny, i tot això no ho pensem, però l'alimentació ha sigut el primer pas que ha fet l'home cap a la globalització, les espècies que venien de la Índia, etcètera, etcètera. Molt bé, comencem, per no allargar-me massa. Primer de tot, què vol dir menjar sa? Perquè aquesta conferència diu mengem sa. Jo crec que menjar sa vol dir disposar d'aliments de qualitat i de valor nutritiu en quantitat i varietat suficients, a proximitat i a un preu assequible, lliures de contaminants biològics o químics que permetin mantenir una dieta equilibrada, una bona salut i allargar l'esperança de vida. I tota aquesta conferència estarà concentrada en aquesta definició. Què es necessita per produir aliments sants? Primer de tot, disposar de qualitat i de quantitat de terres i d'aigua de rec. Es necessita una bona protecció vegetal en totes les agricultures, que sigui integrada, convencional o ecològica, un grau de coneixement de l'aplicador per fer una aplicació adequada. Es necessita tenir un control de seguretat alimentària, límits màxims de residus, metalls pesats al sòl, controls biològics, contaminacions, etc. I es necessita també evitar les pèrdues post-collita, que tot això té a veure amb tota la logística, tecnologia del transport, protecció post-collita, cadena de fred, circuit de comercialització, la rapidesa en què el producte va del camp al consumidor, etc. Hi ha un fenomen que potser és el més important per a l'alimentació, que és la població mundial. A mi m'agrada dir la quantitat de boques que s'han d'alimentar. Doncs ara ja som 7.000 milions i serem 80 milions més cada any. La majoria estaran als països en desenvolupament i que tenen menys recursos naturals o agrícoles. Tenen menys aigua, menys terra i menys tecnologia. El temps que estem parlant en aquesta conferència en una hora serem pràcticament 10.000 persones més. La població mundial continuarà creixent a una mitjana de 1,1% fins a l'any 2030. I aleshores ja serem 8.400 milions. I el 2050 serem 9.600 milions. Tota aquesta gent tindrà que menjar. Quan veiem el que acabo de dir, per un gràfic que sigui molt més clar, ens trobem que pràcticament la població entre 1950 i 2050 s'ha multiplicat per més de 3. I a més, on ha crescut amb més quantitat, o amb una quantitat realment molt important, ha sigut els països en desenvolupament i els països menys desenvolupats. Mentrestant, els països com el nostre s'han mantingut pràcticament estable. Quan veiem la proporció en números, podem veure que entre els països que estan en desenvolupament estem parlant de pràcticament de 8.300 milions, el 2050 sempre, i els menys desenvolupats pràcticament 2.000 milions, quan pràcticament els països com el nostre món, els menys desenvolupats, serem només 1.300 milions. No entraré en cap consideració demogràfica, altra, política i altra, però per l'alimentació això és un fenomen i és un problema que es tindrà que resoldre. Si mirem l'esperança de vida, avui en dia als països desenvolupats tenim una esperança de vida de 78 anys. Els homes 75 i les dones 81. Els països desenvolupats tenen 68 anys. En desenvolupament, perdó, tenen 68 anys. I els països menys desenvolupats tenen 59 anys. El que vol dir que l'esperança de vida té una vinculació directa en la qualitat i quantitat dels aliments, està clar.
Y hay un otro fenómeno, es el porcentaje de gente jove en aquests países que también tendrá molt a veure amb la alimentación y amb el tipo de alimentación. Tenim las estadísticas que hoy en día los países menos desenvolupats tienen prácticamente un 41% de la población té menos de 15 años. Mientras tant, los países que están en desenvolupament un 29% y en los países més desenvolupats només un 16%. Veieu aquí que hi ha els països com el nostre, hi ha igual percentatge de gent que tenen menys de 15 anys que de persones que tenen més de 65. I això també té que veure amb l'alimentació. Bueno, com hem de fer per produir menjar per tanta gent? Primer de tot, tenim la població d'un costat i la disponibilitat de terres agrícoles d'un altre. La línia vermella és la disponibilitat de terres agrícoles i les barres, taronja, són la població mundial. Podem veure que quan més creix la població, menys disponibilitat de terres agrícoles tenim, el que vol dir que això és un altre problema que es va afegint. Si mirem la superfície cultivada per cultius extensius, pràcticament podem veure que entre 1990 i el 2014, actualment, pràcticament, a excepció de la soja, que ha pujat molt, i ja veurem per què, perquè per al consum molt important de la Xina, tota la resta, pràcticament, la quantitat de terres agrícoles utilitzades per aquests conreus són pràcticament estables. Que vol dir, per exemple, que si havia per blat, si es produïa, si teníem 220 milions d'hectàrees al món per fer blat, el 1990, doncs el 2014 pràcticament ja igual al voltant de 220 milions d'hectàrees de terres agrícoles. Que vol dir que pràcticament tenim una certa estabilitat d'utilització de terres agrícoles perquè no donen per més. Quan comparem el gràfic que hem vist primer, que és la disponibilitat de terres agrícoles comparat amb la població, ens trobem que si en 1960 tenien 4.300 metres quadrats de terra agrícola per habitant, el 2005 només 2.200, la meitat, i el 2025 1.900 metres quadrats per habitant. El que vol dir que aquests 1.900 metres quadrats per habitant de terra agrícola que tindrem per produir, tindrà que produir molt més en quantitat per poder alimentar aquests pràcticament 8.000 milions de persones. Si no, hi haurà una part que no menjarà. Hi ha un altre fenomen que és molt important, que és el creixement del nivell de vida o el canvi del nivell de vida. Pràcticament, la relació, que és molt fàcil d'entendre, quan... Aquí hi ha una llum, no? Sí. Quan pràcticament... No, potser no s'entrarà. Bueno, quan pràcticament els països són pobres o les poblacions són pobres, mengen el que es diu productes de base, productes per sobreviure, que és l'arròs, les llegums, etc. A mesura que es va creixent el nivell de vida, es va menjant millor. El primer que fa un xinès quan comença a guanyar una mica de diners per a la seva família, doncs comença a menjar millor, comença a menjar ous, comença a menjar carn, una mica més d'olis, etc. I a mesura que vas tenint més possibilitats, doncs ja comences a elaborar, a menjar aliments molt més elaborats i a consumir aliments que són molt més complexes, complexes de produir, que necessiten més energia per ser produïts, necessiten més aigua i necessiten més tecnologia. Com que el món, i ho veurem ara amb el que continuaré, com que el món, afortunadament, es va desenvolupant cada vegada més, doncs cada vegada tenim més necessitats de produir aliments que siguin més sofisticats. Això són articles que aquest data de fa molt poc. Diuen, per exemple, això de que la Xina podria deixar el món sense menjar. No? És una mica exagerat, segurament, però és una mica la tendència que hi ha. S'ha de pensar que pràcticament el consum mitjà de carn és més gran avui en dia a la Xina que als Estats Units i que ha crescut un 150% entre l'any 2000 i el 2014, en 4 anys. En 14 anys, perdó. La Xina era un exportador net d'arròs. Pràcticament tota l'Àsia menjava
una bona part de l'arròs que exportava a la Xina. I ara s'ha convertit en un importador, en un gran importador. Només el 2012 ja havia importat 2,6 milions de tonelades d'arròs per la Xina mateixa. Se sent molt parlar de la compra de terres a Àfrica per la Xina per poder produir aliments que es podrien i que es produeixen a l'Àfrica i que van directament pel mercat xinès. I tot això està lligat amb l'augment del nivell de vida dels xinesos. Tot això ens dona un context europeu i mundial que crea una demanda creixent de la producció agrícola. Primer, les reserves d'aliments està en disminució perquè quan veiem totes les reserves d'aliments veiem que pràcticament aquelles grans quantitats que teníem als anys 80, ara pràcticament estem a punts on quan les collites no són prou bones, fins i tot arribem a tenir una manca d'aliments en certs productes agrícoles. Un nou mercat europeu de 480 milions de consumidors, nous països emergents de 2.500 milions de consumidors, canvi climàtic, que hauria d'afectar la producció agrícola també, terres agrícoles limitades i sense possibilitat de créixer, tecnologia agrícola al límit de la productivitat, inevitable l'utilització d'agroquímics amb un ús sostenible, això està clar, inevitable les millores genètiques i les llavors genèticament modificades, això és el context en el que estem, i unes pèrdues de collites encara molt importants. Aquest és un gràfic que té a veure amb Europa. Després veurem un mundial. Però la productivitat agrícola pràcticament no creix. Si veiem el percentatge de creixement de la productivitat agrícola entre 1961 i el 2008, pràcticament vèiem que teníem un percentatge de creixement bastant important, sobretot els primers anys, els anys 60, el que es va dir la revolució verda, l'arribada dels adobs, l'arribada dels tractaments químics molt més especialitzats, tota l'arribada dels nous recs o sistemes de recs, pràcticament les inversions en rec pràcticament a tot arreu de la terra, etc etc. I ara pràcticament, quan veiem des de l'any 87, 90, etc, cap endavant, els últims 20 anys, de manera global, és pràcticament plana. Vull dir, ja no sabem més produir més amb agricultura, ja no sabem més avui en dia fer créixer la productivitat. El que vol dir que any rere any produïm pràcticament la mateixa quantitat a cada camp que es produeix. Si ho mirem als països en vies de desenvolupament, doncs veurem pràcticament que estan en la mateixa situació. Sí, hi havia l'any 63 creixements pel blat, per exemple, que estaven entre 4 i 6%, doncs ara ens trobem en creixements que arriben molt a prop d'entre 1 i 2% de més de diferència interanual d'un any cap a l'altre. El que vol dir que no som capaços avui en dia de produir més del que produíem abans per hectàrea. I aleshores tot això provoca una part de la fam al món. Per què? Doncs perquè tenim una demanda d'aliments, tenim les possibilitats de produir més, que és la producció, i tenim una disponibilitat de terres agrícoles. I la diferència entre el que podem produir, el que necessitem, i el que podem créixer en producció és el que dona aquesta deficiència d'aliments que produeix la fam al món. I encara nosaltres estem molt lluny de tot això, però encara hi ha països que tenen una quantitat de fam bastant important. El color vermell, el vermell més fosc, són països entre 25 i 34% de gent que està subalimentada. Quan color negre, per sort, n'hi ha molts pocs, pràcticament, però encara queden, que aleshores sí que és més de 35%. Ja quan anem al color taronja, entre 5 i 14%, és bastant important, però fins i tot als països com Europa mateixa, està per sota del 5%, però sí que hi ha alguna cosa de... Però això no seria per problemes de producció alimentària, sinó més ben per problemes polítics. Però tenim grans països com el Brasil, per exemple, o el Perú, la Colòmbia,
que estem parlant entre 5 i 14% de gent subalimentada. Per sort, el percentatge mundial de subalimentació va baixant, no prou ràpidament, però va baixant. Si entre l'any 90 i 92 hi havia 1.000 milions, que era el 19% de la població, avui en dia hi ha 868 milions, que representa un 12% de la població. Bueno, passem ja directament, hem deixat el tema de la necessitat de produir més aliments. No és només per caprici, per negoci o per vici, és per necessitat. Això era el que jo volia significar d'aquesta necessitat de produir aliments que tenim. Ara parlem dels contaminants dels aliments. Parlarem de qualitat alimentària. Primer de tot, un aliment pot tenir tres tipus de contaminació. Una contaminació que es pot dir biològica, que és la contaminació més comuna, que són microorganismes, patògens, que hidrolitzen les molècules dels aliments i fan que aquests aliments es tornin rancis. No? Podem tenir una contaminació química, que és una contaminació quan s'agreguen als aliments substàncies que tenen com a finalitat alterar l'aliment amb un producte químic, que poden ser additius, que no estiguin aprovats, colorants artificials, etc., o productes que poden ser tòxics, poden crear al·lèrgies, etc. I en aquesta contaminació també es considera els residus dels tractaments agroquímics que poden existir. I després hi ha una contaminació física, que és quan es produeix l'enranciment o enrariment dels aliments per males condicions de temperatura, de pressió, entre altres, i està molt vinculada a la contaminació biològica perquè una produeix o afavoreix l'altra. Aleshores, per evitar això, hi ha controls sanitaris molt importants, molt seguits, que ens deixen dormir tranquils i menjar tranquils, sobretot. I pràcticament, ara sí que passarem a nivell d'Espanya, hi ha l'Agència Espanyola de Consum, Seguretat Alimentària i Nutrició, que ara és una sola agència, que han fusionat dues que havia, i aquesta agència té com a responsabilitat fer aquests controls. A Catalunya hi ha també l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, que també té aquesta responsabilitat de fer controls sanitaris de productes alimentaris, i a nivell europeu hi ha l'EFSA, la European Food Safety Agency, que està a Itàlia, que també té, entre les seves responsabilitats, té aquesta, que és fer el control dels aliments que es troben al mercat. Hi ha una quantitat de productes que estan autoritzats per estar en contacte amb els aliments o per ser utilitzats per produir aliments. Per la producció agrícola hi ha productes fitosanitaris, fertilitzants, etc. Per la conservació també hi ha productes fitosanitaris de postcollita, després hi ha uns additius alimentaris i hi ha altres que són normes més que res, hi ha un sentit de peixos que es tenen, que hi ha una congelació obligatòria, etc. Si mirem els productes fitosanitaris que tenen més que veure amb la producció agrícola directa i sense entrar en massa detall, l'ús dels productes fitosanitaris està reglamentat per un sistema de registre europeu que garantitza la salut de l'aplicador i del consumidor. Hi ha una sèrie de directius, reglaments molt complicats que produeixen una harmonització i una harmonització de tota l'avaluació que es fa dels productes fitosanitaris que es poden utilitzar a l'àmbit europeu. Hi ha controls estrictes a la producció agrícola que garantitzen també la qualitat dels aliments que es posen al mercat. Els límits màxims de residus també estan harmonitzats a nivell europeu. I això ha sigut un pas que ha vingut a mica en mica, però ha sigut un pas molt important. Està harmonitzats a nivell europeu pràcticament per... No se sent més? L'aprovació de substàncies actives noves o les que existeixen ja al mercat però es tenen que tornar a registrar una segona vegada, ara hi ha uns nous criteris que són els criteris anomenats criteris de tall, que s'estableix amb moltes poques excepcions que només
s'han d'aprovar substàncies protectors i sinergistes que no estiguin classificats en categories identificades com a perilloses, que no s'hagin classificat com a mutagènics, perdoneu, carcinogènics ni tòxics per a la reproducció. Hi ha tot un reglament que és tot això. I que no tinguin propietats d'alteració endocrina. El que vol dir que pràcticament les substàncies que tenim avui en dia, però sobretot les que vindran, estaran encara més controlades i seran només acceptades aquelles que siguin, que no siguin dolentes per la salut humana. Tampoc s'han de considerar les substàncies classificades com agents contaminants orgànics persistents, que siguin persistents, bioacumulatives i tòxiques, ni tampoc les que són molt persistents i bioacumulatives. Hi ha un sistema de reconeixement mutu i d'autorització zonal que permeten autoritzar un producte fitosanitari a tots els països que comparteixen la mateixa zona, a partir de l'avaluació realitzada en qualsevol país, d'aquesta zona. I això ve pel fet d'haver harmonitzat pràcticament totes les normes a tots els països. Si anem una mica cap al programa de control de residus, començarem a nivell espanyol, i a nivell espanyol, per exemple, a l'any 2012 es van agafar 2.210 mostres, de les quals 48% eren mostres de fruites o hortícoles i altres, hortalisses i altres, a vora 2% eren mostres de cereals, 6% mostres d'aliments infantils, 30% productes d'origen animal i un 14% de productes processats. De totes aquestes mostres analitzades, d'aquestes 2.200 mostres, 2.210 mostres, només hi havia 27 mostres que corresponen al 1,2% del total, que estarien fora de les normes. I si veiem pràcticament on estan, doncs tenim pràcticament un 2,4% que venen de fruites, hortalisses i altres, i hi ha una mostra de productes processats i una de productes d'origen animal. Estem parlant pràcticament d'un 1,2% que estarien fora de les normes establertes. S'ha de pensar que aquestes normes són bastant estrictes, el que vol dir, no vol pas dir que aquest 1,2 hagin sigut un perill per la salut humana. Però són mostres que estan fora dels límits autoritzats, el que vol dir que no són recomanables o estan fora de les normes que s'esperen que tenen que tenir. Si anem cap a Catalunya, pràcticament comparant l'any 2009 o l'any 2010, doncs d'una quantitat de 270, l'any 2009, 279 controls efectuats, doncs hi havia 8 mostres, que era un 2,8%, bastant a prop del que podria ser, perquè estem parlant de fruites i hortalitzes, bastant a prop del que seria la mitjana espanyola. I l'any 2010 va anar encara millor, 6 mostres, el que vol dir que pràcticament un 98% estaven dins de la norma. Bueno, aquí podem mirar quines són d'aquestes mostres, per exemple, per l'any 2009, aquestes que hem parlat, què és el que es trobava i en quins conreus, doncs bueno, havia bifentrin, havia fenotetrion, bueno, etcètera, no? Tota una quantitat de productes, alguns no autoritzats per aquests conreus i altres senzillament doncs, amb un límit de residus per sobre del que estava autoritzat. Si veiem igual per l'any 2010, doncs, bueno, tenim, per exemple, l'enciam, hi havia dos mostres que tenien clorodalonil, una mostra que tenia la prosimidona, amb uns límits màxims de residus per sobre del que estava autoritzat. Però estem parlant sempre de quantitats realment molt baixes i que estan per fora de l'autoritzat. Tenim també un programa coordinat de vigilància de residus plaguicides de la Unió Europea, i aquí pràcticament s'ha seguit d'una manera més estadísticament diferent.
Si pràcticament, no sé, l'any 2004, per exemple, s'analitzen 30 pomes de manera aleatòria, etcètera, etcètera, i el 100% estaven dins d'una taxa de conformitat. No? Anem al 2008, per exemple, hi havia 5 espinacs, 5 mongetes i 10 peres, i aquí el 95%, aquí sí que hi havia un 5% que tenien problema. Però bueno, si veiem, entre 2004 i 2010, només a l'any 2008, havia una taxa de conformitat que no era del 100%, el que vol dir que pràcticament en tots aquests programes es troba una quantitat d'aliments amb una seguretat alimentària bastant bona o acceptable. Pràcticament a Catalunya tenim aquesta tassa de conformitat quan mirem a quins aliments pertoquen a l'any 2009 i a l'any 2010. Per exemple, l'any 2009 pràcticament tots estaven al 100% i ja hi va haver-hi problemes amb els ous i derivats. I arribem a una taxa de conformitat del 99,1%. Si anem a l'any 2010, doncs, igualment de 87 mostres, doncs hi havia una mostra de verdures o hortalitzes que no estava bé i això donava doncs, que no sigui tot el 100%, sinó que estiguessin a un 98,8%. Bueno. Això és una mica el gràfic, si comparem entre 2004 i 2011. Això seria residus plaguicides en vegetals en origen, pràcticament agafats al camp i analitzats. I aquí sí que arribem a una taxa de conformitat que va entre un 96,8 a un 97,8, el que vol dir que estem pràcticament any rere any, pràcticament amb una taxa de conformitat bastant estable dins del que pot fer l'agricultor. Jo ara us presentaré algunes dades que procuraré que no siguin masses i que he pensat que eren les més interessants per fer entendre millor la situació europea i mundial, que venen del EPSA, que és un informe de més de 800 pàgines que es troba a internet, us ho podeu baixar i mirar-ho en tota calma. Primer de tot, hi ha una quantitat de controls de residus que es fan pràcticament a tots els productes agrícoles, però que es fan de manera aleatòria i van canviant. No? Si, per exemple, el 2010, aquí teniu la llista del que s'havia fet, dels que s'havien comptat, 2011, 2012, etcètera, etcètera. Vull dir que no es fa tot sempre, sinó que es va passant d'un correu a l'altre o es torna sobre els mateixos de manera aleatòria. Pràcticament s'ha de pensar que l'Agència Europea ha analitzat 12.168 mostres. 12.168 mostres. Repartides, per exemple, això és l'any 2010, repartides d'enciam, per exemple, 1.568 mostres, bueno, etcètera. No? De llet, 654. Bueno. Això representa 1,2 milions d'analítiques. Vull dir que realment hi ha una feina darrere per la seguretat alimentària que està feta amb una quantitat molt important d'analítica, el que vol dir que cada mostra té una sèrie d'analítiques que es fan. I el resultat d'aquestes 1,2 milions d'analítiques dona que pràcticament tenim els que estan per sota del límit d'adaptació de residus, els que estan en un que es detecten residus però que estan dins de la norma i els que estan per sobre de la norma. El que és interessant de veure aquí és el color taronja, que són els que estan per sobre de la norma, que són els que podrien tenir un perill per la salut humana, en tot cas de manera teòrica. Per exemple, les pomes, sabem que hi ha un 1,3% de les pomes que poden estar per sobre d'aquesta quantitat. Tenim pràcticament... És una cosa extraordinària, la cibada, no sé per què en aquest any, doncs hi havia un 5,3%. No? Això depèn molt dels anys i dels tractaments que s'han de fer i segurament anys molt més difícils del punt de vista fitosanitari, els controls doncs, poden donar més o menys negatius segons l'any. No? Però podem estar tranquils que sempre estem en percentatges relativament molt baixos. I on estan els països que tenen més problemes de residus en aquests percentatges? Doncs pràcticament tenim el país que ha representat més és França. També és normal perquè estadísticament és el país que té la producció agrícola més important, el que vol dir que el que produeix més doncs, té més risc de ser el primer a tenir problemes estadísticament.
i països com Espanya estem entre 0,9 i 1,3%, i després tenim països com Alemanya, que està pràcticament per sota del 0,8. Potser els alemanys tenen més cura de fer les coses millor que els altres agricultors. Però bé, ens trobem en aquesta situació també a Romania o a Bulgària, que no són països que es puguin comparar a Alemanya en la seva agricultura. A nivell mundial també s'agafen mostres dels productes que arriben a Europa d'arreu del món, i els productes que han tingut més problemes, doncs estem parlant d'un any en particular, del 2010, ens trobem que països com Egipte, com Turquia, són països que han tingut una quantitat de residus bastant important. Si parlem d'Egipte, pràcticament entre un 5,7 i un 15,9%, és realment important. Turquia també està a percentatges molt importants. Els Estats Units, amb una quantitat relativament important, els americans tenen uns límits de residus que són encara una mica, per certs productes, una mica superiors dels europeus, el que vol dir que quan apliques la norma europea doncs et trobes amb problemes. Trobem Argentina, Brasil i Xina. Parlem ara de producció ecològica. La producció agrària ecològica utilitza productes i tècnics considerats naturals i principalment excloent les substàncies de síntesi. Existeix tota una normativa que regula la producció agrària ecològica per tots els productes procedents de l'agricultura, incloent l'aqüicultura, que es comercialitzin com a ecològics. Hi ha un logo europeu, que és aquesta fulla amb les estrelles europees de color verd, les estrelles blanques, que s'utilitza molt per poder classificar un producte que sigui ecològic des del punt de vista europeu. Es continua utilitzant molts logos locals perquè són bastant coneguts. La producció ecològica és una producció que fa molt de soroll, però que és relativament petita. A nivell europeu representa uns 7,6 milions d'hectàrees el 2008, que era un 4,3% de la superfície agrícola total de l'Europa dels 27, però tenint en compte de les àrees de pastures també, que es consideren també àrees ecològiques. Sense comptar les àrees de pastures, aquesta àrea seria un 2,2%. El 2011, 9,6 milions d'hectàrees, un 5,4% de l'Europa dels 27 països, comptant les àrees de pastura. Si no comptem les àrees de pastura, doncs anem a un percentatge d'un 3% i escaig del total de la producció, que vol dir que encara és relativament petita. Aquí ja us he posat un document d'on venen les dades que veurem ara, que és un document de la Comunitat Europea. L'agricultura orgànica a Europa, són aquestes dades que us he donat, i s'ha de saber que el 27% de la terra considerada orgànica, on es fa producció ecològica, del món està a Europa. I els països on es fa més és Espanya, Itàlia i Alemanya. Hi ha 7 països d'Europa amb més de 10% de la terra agrícola orgànica, que és el Liechtenstein, Àustria, Suècia, Suïssa, Estònia, la República Txeca i Letònia. En tots aquests països el percentatge de pastures naturals és molt important. Aleshores, per això es consideren que hi ha un percentatge molt important de terres agrícoles ecològiques. Hi ha una sèrie de reglaments i de llistes de productes, productes fitosanitaris que es poden utilitzar en agricultura ecològica. Entre ells hi ha una quantitat de productes naturals, com les algues, extractes vegetals, etcètera, etcètera. Hi ha l'utilització de ferohormones, que és molt important a producció ecològica, i hi ha l'utilització del coure, del sofre, que també estan utilitzats per producció ecològica i que són unes eines molt importants per a la producció, i també hi ha el que a Espanya es diu el AMDF, que són altres medis de defensa fitosanitària, que és una sèrie de reglament que autoritza posar al mercat productes que provoquen l'autodefensa de la planta i que són considerats molt utilitzats en agricultura ecològica.
Mirant tot això, no tindria per què haver residus de la producció ecològica. Doncs quan mirem les dades de l'EPSA, el mateix informe aquell de 800 pàgines que us parlava, ens trobem que pràcticament trobem un percentatge bastant important comparat amb el percentatge de les mostres d'agricultura convencional en producció ecològica que han tingut problemes de residus. Pràcticament, si comparem mateixes produccions per fruits i per la fruita, per exemple, vegetals i nous, tenim que els resultats que tenim, que estaven per sobre dels límits màxims de residus, ens trobem que la producció orgànica o orgànica, la producció ecològica, estava pràcticament per aquests conreus un 0,8%, quan es podíem trobar amb un 2,6, 2,7, 2,8% als altres. No? Després tenim per cereals també, trobem residus de productes agroquímics quan comparem el total, efectivament, és molt més inferior que la producció convencional, però existeixen. Quins són els residus que s'han trobat a la producció ecològica en tots aquests, a l'any 2010? Doncs es troba una quantitat de matèries actives utilitzades a la química, com a producte agroquímic convencional. Productes com el clormequat, l'imassalil, el fidoxinil, el metalaxil, l'epoxiconazol, etc. No? Endosulfanes, etc. El que vol dir que pot tenir, que pot ser per una d'aquestes raons, o bé perquè es posa al mercat productes amb una apel·lació ecològica que no ho és, senzillament. També perquè es posa al mercat productes que han rebut un efecte col·lateral de tractaments d'altres conreus propers. Haver tractat amb productes ecològics, fitofortificants, fertilitzants, etc., que contenen productes fitosanitaris que són il·legals, també podria passar. I a més, els productes ecològics, que això no ho hem parlat i està també a l'informe, però per no allargar-me massa no ho he posat, la quantitat de microtoxines que es poden trobar solen ser bastant més importants als productes ecològics que no pas als altres. El que vol dir que no forçosament els productes ecològics són molt més nets ni molt més sans que els productes d'agricultura convencional. Em refereixo a les estadístiques. Pèrdues d'aliments són extremadament importants i el problema és que les pèrdues de collites, primer de tot, el primer concepte és que són pèrdues per tothom, no només perquè ho perd, sinó són pèrdues per tothom, perquè si necessitem una quantitat d'aliments per tothom, quan hi ha una pèrdua post-collita o una pèrdua de collita, és una pèrdua que és per tothom. I el que sí que se sap és que per assegurar la rendibilitat de l'agricultura, les pèrdues no haurien de ser més del 5%, i actualment, a nivell mundial, representen un 30%, que és un percentatge molt important, el que vol dir que pràcticament del que es produeix mengem un 70% i un 30% es perd. Cada any, això representa un terç, i cada any serien 1,3 bilions de tones. 1.300 milions de tones que es perden, que no arriben a ser menjades. Els consumidors dels països rics, com els nostres, malgasten pràcticament la mateixa quantitat de menjar, 222 milions de tones, que la producció neta d'aliments de l'Àfrica subsahariana, 230 milions de tones. Que vol dir que perdem tants aliments com tota la producció que es fa a l'Àfrica subsahariana per menjar. Les deixalles i menjar que es perden cada any equivalen a més de la meitat del cultiu de cereals mundial, 2,3 bilions de tones entre 2009 i 2010. Vull dir, pràcticament es podria, si no es perdés, seria l'equivalent de la meitat dels cereals que es produeixen a nivell mundial. La pèrdua i desaprofitament d'aliments suposa, a més, una important despesa d'aigua, de terra, de treball, de capital,
i que inevitablement afavoreix l'efecte hivernacle també. Per tant, produeix també o és responsable també d'una part de l'escalfament global i del canvi climàtic. Als països en vies de desenvolupament, la major part de les deixalles i pèrdues es produeixen a la primera fase de producció, pràcticament al camp. Aquestes podrien ser relativament fàcilment controlades amb tècniques de gestió i financeres que millorin l'emmagatzematge, transport i conservació dels aliments, que vol dir el moment de la collita al camp, al moment que arriba a la taula, ja sabeu que hi ha països que tenen grans dificultats de poder tenir una logística correcta. Als països amb nivell d'ingressos mitjà o alt, la major part de les deixalles tenen lloc a la fase final del procés. Els consumidors juguen un paper molt important en aquest cas. Aquests països és el que perdem pràcticament nosaltres mateixos o bé a la cadena de distribució o bé pràcticament a les nostres pròpies cases. I hi ha un estudi europeu que va demostrar sobretot una falta de coordinació entre els diferents actors de la producció d'aliments. El peix també, que és un producte molt important per l'alimentació, cada any entre 100 i 130 tones que serien aptes pel consum, de les quals 30 milions de tones són descartades. Que vol dir que estem pescant o traient del mar una quantitat de peix que no es menjarà mai. Per exemple, els Estats Units rebutgen cada any un 30% de tots els aliments produïts, 30%. Això suposa un valor de 48,3 bilions de dòlars, uns 30 milions d'euros, bilions d'euros que es perden. Les deixalles generades per les famílies del Regne Unit, per exemple, assoleixen els 6,7 milions de tones a l'any, voltant d'un terç dels 21,7 milions de tones comprades. Una tercera part es llença. Això significa un 32%, una tercera part, dels aliments que es compren cada any i que no es consumeixen. Crec que després tindrem en Jordi Peix per aquí, amb el Banc dels Aliments, i ens podrà parlar encara més de tot això, i això es transforma encara més dramàtic quan veu gent que no tenen per menjar i que estem llançant una quantitat molt important. Bueno, us poso la font d'on ve tot això, ve de la FAO. Preus dels aliments. Els preus dels aliments és un altre factor molt important per l'alimentació. No només s'ha de produir, sinó que a més el consumidor ha de poder comprar i ha de poder pagar. Si nosaltres mirem pràcticament el preu dels aliments principals, no? El que es diuen food commodity prices, dels aliments principals, tenim pràcticament, si mirem el gràfic de la dreta, el blau, de la FAO, tenim per l'any 2012-2013 i tenim una variació més a més dels preus. No? I veiem que són segons els mesos, doncs podem tenir variacions que venen o que tenen a veure amb la producció agrícola, pràcticament. Però que són relativament, estem jugant en variacions que són relativament petites. Ara us ensenyaré el que vol dir cada línia, però per exemple els cereals hi ha hagut entre 2012 i 2013 una variació relativament important. Si teníem un índex de preu de 200... això es fa l'any 2002-2004, representa el 100, el que vol dir que l'any 2012, per exemple, per cereals, el mes de desembre, doncs, si el 2004 valia 100, doncs l'any 2012 valia pràcticament 250. No? I han baixat molt, el mes de desembre 2013 doncs estem pràcticament a un valor de 185, més o menys, no? La línia groga. I així és per cadascú. Si ho mirem d'una manera, no ho mirem només dos anys, sinó d'una manera molt més llarga, veurem que els preus dels aliments, i això us ensenyaré aquí, no només pràcticament han estat relativament estables en algunes puntes de creixement molt importants, sinó que, a més, pràcticament han anat baixant. Això, en valor real,
Pràcticament els preus dels aliments, avui en dia alimentar-se és molt més barat del que l'era fa molts anys. Si mirem pràcticament l'índex dels preus any a any, entre 2009 i 2013, perdoneu, pràcticament veiem que hi ha una certa estabilitat amb la gran variació que va haver-hi l'any 2009-2010, però pràcticament l'any 2012-2013-2011 pràcticament anem a una certa estabilitat de preus dels productes. Això és un estudi europeu que es va fer l'any 2005, és relativament vell, perquè 2005 són 10 anys, però, o 9 anys, però aquí mirem pràcticament que si les despeses de la llar en percentatge, si tenim totes les despeses de la llar han sigut relativament estables i han crescut, el preu dels aliments o el percentatge del que es gasta a la llar per menjar pràcticament ha anat baixant. El que vol dir que avui en dia menjar és molt més barat del que era fa uns anys. Bueno, aleshores ja l'última part de la... perquè m'estic allargant... no, estic bé de temps, no? L'última part de la conferència serà què és el que podem fer, què hi ha de nou a l'agricultura i què és el que s'està fent per poder produir millor. Vull dir, per produir millor vull dir dues coses, en qualitat i en quantitat. I farem un repàs molt ràpid, que després segurament durant la jornada es parlarà tot això, sobre què és el que està fent per poder produir millor. 10 minuts, està bé, Esther? Sí? Vale. Bueno, globalment, el que hem de saber és que l'agricultura segueix sent una indústria de fort creixement, això està clar. I el que estem lliurant és una batalla pel rendiment, per la disminució de l'estoc alimentari, per la disminució de la disponibilitat de terres agrícoles, pel creixement de la població mundial, urbanització i augment de la riquesa, la gent vol menjar millor, mercats agrícoles emergents, els països en desenvolupament, els BRICS. Un dels pocs sectors que creixen és l'agricultura, ho hem vist a Espanya mateix, fins i tot a Catalunya, en increments anuals entre el 0,2% i l'1,3% segons els anys. Aleshores, per optimitzar les bases de la producció, és clau maximitzar el rendiment. D'una part, la gestió de l'aigua, una millor gestió de l'aigua, i d'una altra part, la gestió del sòl. A més, l'evolució tècnica i científica i coneixement sobre l'aplicació de productes agroquímics és molt important per millorar l'eficàcia. I, sobretot, també un punt molt important, són les llavors, que tant les llavors que li podem dir convencionals com les llavors genèticament modificades hauran de portar millores per augmentar la producció. I tot això hi ha una necessitat d'inversions de programes de selecció genètica que seran necessaris. La PAC, que ha canviat completament el seu disseny, té un nou disseny complet de pagaments directes i que té molt a veure amb la disponibilitat de quantitat i de qualitat dels aliments. Els pagaments directes són els que contribueixen a mantenir l'agricultura en el seu lloc a tot el territori de la Unió Europea. El fet que els pagesos es quedin al camp i no se'n vagin a la ciutat és perquè hi ha una política europea perquè això no passi. És una política europea que passa per diners, per subvencions. El que passa és que a partir de l'any 2014, de gener 2014, ha canviat una mica el tema de pagaments directes. Els pagaments directes tindrà una manera d'aplicar-se, que li complicarà una mica la vida, una mica bastant la vida de l'agricultor, però que té altres aspectes que fins ara van més enllà del manteniment de la producció agrícola. Entre altres objectius, la PAC té com a objectiu principal és poder lluitar contra la fluctuació de preus a nivell de l'agricultor.
que això, per poder ajudar amb això, doncs ha d'assegurar una producció, una certa estabilitat de la producció, i d'aquesta manera, si hi ha disponibilitat de la producció en relació a la demanda, doncs els preus són relativament estables. Aleshores, aquesta nova política vol anar més lluny dels sistemes únics de pagament, que estava basat en referències històriques, o en pagaments per hectàrea o combinacions dels dos. Aquest nou règim de pagament està subjecte al compliment creuat de noves normes, el que vol dir que s'han de poder assolir diferents criteris a la vegada. Aleshores, hi ha per primera vegada un concepte de respecte de conductes ambientals, que vol dir de superfícies mínimes ecològiques, que vol dir superfícies mínimes sense tractaments ni adobs ni productes agroquímics. Hi ha una part del territori que ha de ser pels animals, protecció dels animals, representa una part de territori en prats, i altres normes sobre la diversificació de cultius, que vol dir que tenen que tenir com a mínim 3 cultius per cada finca agrícola, etcètera, etcètera. I aleshores, tots els estats membres estan obligats a avançar cap a un pagament uniforme per hectàrea a nivell nacional o regional per al començament del 2019, que vol dir que encara això agafarà uns quants anys, però el 2019 hi tindrem una sola manera i una sola política agrícola europea. I tot això, fins ara s'havia mantingut una diferència entre l'Europa dels 12 i la resta dels europeus. He posat aquí l'Europa dels 28 perquè ja compto Croàcia també. I el que es vol eliminar és que hi hagi aquesta diferència entre els dos, que és el que es deia, els pagaments amb una referència històrica. Això canviarà moltíssim. Fora de la política hi ha tot el que és la part científica sobre l'aplicació de la nanotecnologia a l'agricultura, que és una mica, és bastant difícil d'explicar, però jo he tractat de fer-ho senzill, que són molècules intel·ligents. La nanotecnologia seria com una mena de manipulació d'assemblatge d'àtoms individuals o de molècules o d'estructures que es diuen clústers moleculars per crear matèries i dispositius amb noves o diferents propietats. Té el potencial de poder revolucionar el món agrícola perquè s'utilitzarien unes dosis relativament molt petites, però molt, molt petites, inimaginables avui en dia, i també es podrien utilitzar a l'indústria dels aliments i igualment són eines per tractament molecular de les malalties, de les plantes, etcètera, etcètera. El que vol dir que serien com una mena de clústers de molècules que estarien programades per circular dins de la planta i parar-se allà on està la malaltia que està buscant per poder atacar. El que vol dir que es podria concentrar molt més la funció o la quantitat que s'utilitza de producte químic per poder tractar directament la malaltia. També podrien ser de molta utilitat per la detecció ràpida de la malaltia i també millorar la capacitat de les plantes d'absorbir nutrients, per exemple. Hi ha tot un món que s'obrirà i que canviarà completament l'utilització científica o la utilització de la nanotecnologia des del punt de vista científic i pràctic a l'agricultura. Aquests sensors intel·ligents, aquestes molècules intel·ligents i elegants, perquè són també segurament és una tecnologia completament nova, tindrien que ajudar molt a l'indústria agrícola a la lluita contra virus i altres patògens. També serà important per l'entorn, si utilització d'energies alternatives, renovables, filtres o catalitzadors per reduir la contaminació i ajudar a utilitzar menys aigua, etcètera, etcètera. No entraré en tot això, però realment s'està treballant, ja començaran a haver productes al mercat d'aquí pocs anys i que tenen molt a veure amb tot això. L'agricultura de precisió, això ja fa anys que es parla, s'està fent a certs països, França i Alemanya són dos països punters amb aquests temes, té un objectiu que el que volen és maximitzar la producció,
és a dir, maximitzar els rendiments dels conreus, però minimitzant els entrants, no? Que vol dir que jo aplicaria només la quantitat de fertilitzants que necessito en el lloc on ho necessito i en el moment que el necessito. I sé exactament on l'he d'aplicar perquè utilitzo una agricultura de precisió que em diu exactament en aquesta posició, amb un GPS, sé la quantitat que he d'aplicar o el tractament que he d'aplicar o a quina planta l'he d'aplicar. Hi ha una quantitat de variables medioambientals, avui en dia s'utilitzen principalment pel tema d'herbicides, perquè és relativament fàcil amb fotografies aèries o imatges aèries, és relativament fàcil de veure on hi ha infestacions de males herbes i poder dirigir el tractor directament on hi ha aquestes males herbes i poder tractar. Hi ha ordinadors, etcètera, hi ha aparells que es posen sobre el tractor i al moment que el tractor arriba a la posició on ha d'aplicar, directament hi ha un programa que li fa aplicar la quantitat d'herbicida que necessita, es torna a aturar, el tractor va més enllà, torna a rebre l'imatge on ho ha de fer, etcètera. I després la nova genètica, o els organismes genèticament modificats, que seran molt importants, vulgui o no vulgui, la Unió Europea. Per què? Perquè primer de tot és el seu aport, la seva importància per la salut i la nutrició. Perquè podrien, de cara al futur, millorar el contingut en aminoàcids, podrien tenir productes que tinguin una qualitat d'oli diferent, evitar els olis insaturats, per exemple, podrien fer certes plantes que avui en dia produeixen un oli insaturat que sigui una qualitat d'oli diferent, podrien limitar les toxines de les plantes, que són, d'això segurament que el senyor Mulet parlarà molt avui a la tarda, sobre el tema de les toxines, millorar el contingut en vitamines, es podrien reduir tots els que siguin composants al·lèrgics, ingredients terapèutics de cara al futur, que podrien tenir més ingredients, etcètera. Per exemple, bueno, aquí una important, perquè això ja s'està treballant moltíssim, és el contingut en lisina en varietats de blat de moro que ja estan aprovades als Estats Units. És a dir, que estem en tot això. I després, del punt de vista de qualitat i ambient, doncs, la biotecnologia o els organismes genèticament modificats doncs, podrien produir plantes que necessiten menys quantitat d'aigua, podrien millorar l'utilització de fertilitzants, noves fibres tèxtils, noves qualitats per embalatges, polímers, biocombustibles, contingut en lignina, bueno, etcètera. I aquí acabo. Era un repàs molt general de temes que parlarem avui segurament i com a introducció em semblava útil de poder refrescar una mica els coneixements que segurament tots els que estem en aquesta sala teníem i ara tornem a tenir i us desitjo que tingueu una bona jornada. Si hi ha alguna pregunta, sisplau. Si hi ha alguna pregunta, sí, molt concreta o d'aclariment, perquè com que després tindrem molt debat durant tot el dia. Hi ha alguna? No. Molt bé. Doncs gràcies, Francesc. Gràcies a vosaltres. No tenim sessió de post, eh?